Bienvenidos a Cuina de Batalla, el programa improvisado de cocina catalana. Para fa. Anem a fer la prova dels cargols, que els tenim bullint des d'ahir, amb una mica d'all, ceba i llort. Anem a provar la sal i després explicarem el procés. Aquests cargols es diuen cargols bullits, amb all i oli i la vinagreta d'en Campeny. Important. Sembla que estan bé, en tot cas després rectificarem de sal. Això quantes bullies has fet? Quina quantitat hi havia? Aquí hi ha aproximadament uns 3 quilos de cargols, que seria per 3 persones, 4 persones, depèn de la quantitat que es mengi. Es fan una primera bullida perquè treguin tota la porqueria de les baves i això, es canvia l'aigua, es fa una segona bullida i fins i tot es pot arribar a fer una tercera bullida, sense cap problema. Perfecte. D'això, fixeu-vos amb l'olla de la merda que ha anat sortint. Vale, ja estem. Bueno, aquí tenim els ingredients per fer la vinagreta d'en Campeny. Aquí no hi ha res. Boníssima pels cargols bullits, tal com hem explicat abans. Primer de tot, pelem els alls, els tallarem a trossets i els trinxarem ben trinxats. Bueno, com veieu, anem aixecant els alls i hem posat el julivert. I tenir una mà que ajuda sempre va bé. Se'n fa com més havia i, en fi, és més divertit. Aquí hem posat la sal, o sigui, tenim els alls, el julivert i la sal. Ara hi posarem una mica de pebre. I tot seguit hi posarem oli perquè ens faci una pasta. I anem a veure si aconseguim una pasta. Gràcies. I exprimim el suc. Ara, tot seguit, hi tirem un rotxet d'oli. Anar remenant. I això és vinagre de... Aquí posarem una mica de vinagre d'Almòdena. No. Sí, perdó, De Xerès. vinagre de Xerès, exacte. Un bon ratxet. Què és aquest suc? I bueno, i ara es tracta d'estar remenant com més rato, millor. S'aconsella a mitja horeta. Collons, És molt, però quan més es remena, doncs més bon gust té. També es pot menjar així, que també està bé, però bueno, el seu és remenar-la. En Campeny hi tenia una especial atenció en remenar-la molt. Això perquè no l'has posat. Bueno, ara aquí tenim en Fernando, que és el catador de la vinagreta, i ens dirà el seu punt de vista. Normalment no sol clavar bastant. Mira, No toquem res més? Què menges ara? Vale. Bueno, Ja ara pa. la vinagreta feta. Que no vull, que no menjaré. Mireu-la, que us agradarà Sí, molt. no mengeu pa. Ara estic preparant la punxa vital per fer una bona cargolada. Es tracta d'un bruc, Menges altra vegada. que el pelarem una miqueta. Oliva? I farem doncs, com un palilló. La finalitat d'això és perquè quan vas a fer la cargolada, l'ideal és que hi hagin com de 6 a 10 cargols a cada enxovada. Com un pinxo, vaja, perquè m'enteneu. Ja tenim la punxa perfecta pel cargol. Hòstia. Cruc, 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 i n'ha fet, veieu. És el que hi ha. Aquí hi ha els cargols, aquí hi ha la vinagreta i aquí hi ha el punxó i
anar fent la broqueta. Anar fent la broqueta i a la que en tingui uns quants, sucar i ja va. Definíssim, eh? I el porró allà a la cuinera. I el porró amb cava i una tormenta que està acostant-se que té home. Escolta, Pep, i per què has insistit tant en això de que els pelillos aquests fossin de bruc? Perquè quan menges amb un pelillo normal, a la gran mengem mitja dotzena i el pelillo es mulla, s'estova i es trenca. Llavors amb això, que com sabeu el bruc és el material que fan les pipes de fumar, pots menjar 2.000 i no i està igual, intacte. Ai. Ja l'havia fet, ja l'havia fet. S'ha acabat aquí, ja poses els guions. Aquests carols són una merda. Portem una hora ben bona menjant. Aquest és, com ho definies això, Pep? Aquest és el plat del... Això és una cargolada, això és una cargoladeta i això és una cagareta. Una bossa de cacolà. Sí, res.